explicació, on la pena té l'entrada prohibida. I ara que soc mort m'han posat a cridar des d'on veig totes les desgràcies de la gent. I encara que el meu cor sigui la por, no puc deixar de plorar. L'oreneta es queda parada amb la seva explicació. Oreneta, oreneta, petita oreneta, mira allà baix i hi ha un nen que està malalt i fa una certa gana. La seva mare és massa pobra i només li pot donar aigua de la font. Podries que agafar-lo bé de la meva espasa i portar-me aquella família? Jo sóc com una estàtua i tinc els peus enganxats no puc moure. És que m'esperen a Egipte i d'aquí poc arribarà el fred. Oreneta, oreneta, petita oreneta, no et voldries més quedar-me una sola nit més i fer-me de missatgera? L'oreneta no deixava d'excuses per poder continuar el seu camí cap a Egipte, però al final va s'apuntar. Els dies van anar passant. Oreneta, oreneta, petita oreneta, a l'altra banda de la ciutat hi ha un jove que té molt fred. Agafa una taca de llum i porta-li a aquell jove perquè pugui comprar llenya per escalfar-se. L'hivern ja ha arribat i jo ja marxem. On a Egipte el sol radiant escalfa molt. Sisplau, oreneta, queda't una sola nit més amb mi i fes de missatgera. D'acord, faré un esforç per tu i em quedaré una sola nit més aquí. L'endemà, l'oreneta ha anat a despedir-se del príncep. Príncep, jo et vingaré, adéu. Oreneta, oreneta, petita oreneta, veus aquella nena d'allà? Està venent cerilles, però se li ha caigut i s'ha mullat tota. Si no porta diners a casa, el seu pare la pagarà. Arrenca l'última cara de l'ull i porta-li aquella nena. Em quedaré una nit més, però no et penso arrencar l'última perla, ja que et quedaria sec. Fes el que et mano. L'oreneta li arrencà l'última perla que li quedà i li començaran a saltar les llàgrimes. Què et passa? Et sento plorar. Estic trista perquè t'has quedat sec. Ara, i per sempre més em quedaré. No, és que en Egipte, segueix la teva vida. Jo ara no faig res aquí. Ja ningú me'n mirarà pel meu aspecte. L'oreneta es despedia del príncep, fent-li un petó i va morir caient als seus peus. El príncep veia l'oreneta morir i se li partia el cor en dos trossos. L'alcalde va decidir fondre l'estàtua del príncep perquè ja no cridava l'atenció. Es va fondre tot el seu cos menys el cor de plom i el regidor tirà les escombraries junt amb l'oreneta. Porta'm les dues coses més precioses de la ciutat. L'àngel li va portar el déu, el cor de plom i l'oreneta morta. Has triat molt bé, perquè al jardí del paradís aquest ocellet hi cantarà per sempre més. I la meva ciutat d'or, el príncep feliç, hi cantarà les meves